Hola, telespectadors! Avui estem a un nou programa de Telenotícies 8. Avui xerrarem sobre la Unió Europea amb dos convidats especials, l'Alejandro, un alumne acabat de llicenciar, i el ja conegut Gerard Carrillos. Hola, gent! Avui explicarem temes, coses sobre la Unió Europea. Com aquest? ¿Y la europea? Fora de bromes. Avui explicarem coses sobre la Unió Europea, com es va crear, per quins països està composta i més coses. Ara explicarem què és l'Unió Europea. L'inici es troba en el període després de la Segona Guerra Mundial. El 1958 es va crear la Comunitat Econòmica Europea. Posteriorment es va crear el Mercat Únic que segueix avançant. El que començà com una unió econòmica ha evolucionat fins a convertir-se en una organització activa. El canvi de nom de Comunitat Econòmica Europea a Unió Europea és el que fa reflexar aquesta transformació. La Unió Europea es basa en l'estat de dret. Totes les seves activitats es basen en tractats. A més, la Unió Europea es dirigeix pel principi de democràcia representativa. Un dels objectius de la Unió Europea és donar a conèixer els drets humans, la dignitat, la llibertat, la democràcia i la igualtat. A Europa hi ha 50 països, en total 743 milions de persones. Ens podríeu explicar algun d'aquests països? És clar que sí. Jo us faré un resum del que és Estònia, o República d'Estònia. Està situada al nord d'Europa. La capital d'Estònia és Tallinn. Estònia és una república, o sigui que no tenen rei. Estònia té una població de 1,3 milions d'habitants. Albània, situada a la zona dels Balcans, declarà la seva independència el 1912 i va ser reconeguda l'any següent. Amb una població de 3 milions, Albània és membre de la ONU, la OTAN, la OSCE, el Consell d'Europa i moltes organitzacions més. Kazakhstan, o República de Kazakhstan, té una població de 18 milions d'habitants. La seva capital és Astana. Kazakhstan també és una república. Des de la independència s'ha aconseguit una estabilitat política. Malta, o República de Malta, és un arxipèlag format per les illes principals, Malta i Gàudex. Malta proclamà la independència el 1964. Malta té 423.374 habitants. Abans anomenaven Malta Melite, que significa dolç com la mel. I fins aquí el programa d'avui. Espero que us hagi agradat. No sé si us heu fixat, però en Gerard i jo tenim la mateixa camiseta, una coincidència. Vull Catalunya a Tòquio 2020. Una coincidència, però la camiseta està molt bé. I bé, fins aquí el Telenotícies d'avui. Espero que us hagi agradat. Ens veiem demà, però recordeu, no voleu perquè ara venen els esports. Explicarem l'actuació del Barça i més coses ara als esports. Bé, fins demà. El 1958 es va crear la Comunitat Econòmica. Què ha passat, tio? Malta, o República de Malta, és un arxipèlag.